Jo sóc catalanista i de centre-esquerra. Catalanista perquè penso que cal cercar un encaix de Catalunya dintre del que és l'estat espanyol, que encara no hem trobat, si és que el podem trobar, i si no, no tindrem més remei que plegar i anar-se per la nostra compte, i de centre-esquerra perquè soc conservador en l'econòmic i progressista en lo social. Ui, moltes coses, però probablement la honestedat amb la relació, però també tot el tema del companyerisme i de més. La pau amb mi mateix i amb la gent que m'envolta, i això és difícil de trobar. Tens una mica de salut, tens una feineta en la qual et guanyis la vida i tinguis una família en la qual et trobis molt a gust i una dona que estimes, doncs això és la felicitat total i absoluta. Jo sóc molt sensible, és a dir, per tant, fins i tot una flor m'emociona i em fa sentir-me a gust. Però si he d'escollir una peça, no sé, pot ser la Mona Lisa. El Che, com molts de la nostra. Jo crec que els americans es van equivocar perquè van convertir un ésser humà en el punt de referència de la joventut del món. He vist molt bones recentment. He vist una que es deia del Nelson Mandela Invictus. He vist una altra, El Concierto, que aquesta és fabulosa. A veure, però també hi ha pel·lícules com El Padrino, com Novecento, en fi, no ho sé, és molt difícil. Pot ser Casablanca. Aquest és el sistema ideat per l'ésser humà per governar millor de tots, que no vol dir que sigui perfecte. I dintre de la democràcia hi ha de molts tipus i pelatges. Hi ha de primera categoria, de segona, de tercera, fins i tot jo diria que hi ha democràcies bananeres. La nostra és de tercera divisió, ho tinc molt clar, i aquest és precisament dels reptes que tenim. Hem d'intentar treballar tots plegats per intentar pujar, si és possible, un esglaó més. El tema de la tolerància, del respecte amb les minories, el tema del respecte a les diferències i tot això, que és un tema que no tenim resolt al nostre país i més aviat s'intenta imposar una manera autoritària i uniformista de lo que és la democràcia que tenim. Els mateixos que els del segle XX, això és una assignatura pendent. La pau, la tolerància, el respecte a les diferències ètniques i religioses, en fi. Et diré el que no pot ser. Jo crec que no pot ser ni un sentiment ni una frustració. Jo el que crec que ha de ser una manera de viure i de relacionar-te amb el món.